bona tarda, Carles. Què tal, com estàs? Doncs aquí estic a l'escola Arrels Esperança i en concret a la classe de 6è A. Bona tarda! Hola! Com tenim així aquí, però no saben ells que els esperen unes preguntes. A veure, que la primera és molt fàcil, ja veuràs. Quan comença la història? Aviam, aquell noi d'allà m'ha semblat... Vine cap aquí. Vine, vine, una miqueta ràpid, que intentarem saber aviam quan comença la història. Com et dius? Pau Zamora. Mira, mira cap aquí, Pau. Pau, a veure, quan comença la història? Quan va néixer Jesucrist. Quan va néixer Jesucrist, és correcte? No! Aquella persona allà, vine cap aquí, sisplau, aquesta noia... A veure, quan comença, com et dius? Malena, a veure, quan comença la història? Quan s'inventa l'escriptura. Senyor, senyor, és correcte! Molt bé! Malena, Malena, aquí, aquí, queda't aquí. Ja tenim una semifinalista. Anem amb la segona pregunta, molt fàcil. Us agraden els streamers? Vale, aviam. Quin streamer organitza la velada de l'any? Aquella noia d'allà m'ha semblat... Vine cap aquí, vine. Que ho sabrem ara. Sí, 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 tu. No, aquella noia, que ha anat una miqueta més ràpid, després ho provem amb tu, si no encerta ella. Com et dius? Carla. Carla, a veure, qui? Ibai. Ibai què? Ibai Llanos. Hombre, clar, correcte! Malena i Carla, i tercera i darrera oportunitat, eh? A veure, que és molt fàcil. Quin és el lloc més fred de la Terra? Aquesta noia d'aquí, vingui vostè cap aquí. A veure, avui tots són noies. Molt bé. Com et dius? Noa. Ai, Noa. Noa, Noa. Ah, Noa, perdona, digues. El Polo Norte. El Polo Norte. No. Mira'm aquell noi d'allà, m'ha semblat, aquest d'aquí, vine. Polo Norte no, eh? No està lluny, eh? Però no. Bueno, no està lluny. Digues. L'Antàrtida. Com et dius? Ethan. Ethan? Ethan. L'ha encertat l'Ethan! Molt bé. Doncs vinga, dos voluntaris o voluntàries per fer mímica. I farem una mica de mímica, eh? Us dic una paraula. Val, correcte. Llavors, anem a veure, com et dius tu? Unai. Ah, sí, clar, tu ets l'Unai. Unai, mira aquesta paraula. Aquesta d'aquí. Veus? Vinga, mímica. Tu ets la primera, digues. Guitarrista? Quasi. Redueixo una miqueta. Què toca? La guitarra. Molt bé, correcte! Molt bé. Una finalista. Gràcies, Unai. I ara anem per, com et dius? Marta. Marta, vinga, doncs Marta, la imitació d'aquesta paraula. Que és un verb, eh? Us aviso. Vinga. Ja, m'ha semblat que el nostre amic, com et deies tu? Ethan. Ethan, sí. Què dius? Conduir. Conduir? Molt bé, correcte, conduir. Vinga, doncs, anem aquí amb l'Ethan i amb la... Carla. Amb la Carla. Senyor, s'ha arribat el moment de llegir els textos. Carla, comences tu. Una anècdota històrica. Hi havia una vegada un grup de nens i nenes que es deien Max, Sara, Allison i Will. Un dia se'ls va passar pel cap una mala idea, escapar-se al bosc més perillós de la seva ciutat i d'on ningú havia sortit viu. Hi havia la llegenda que hi havia un ésser que no es sabia què era, que matava la gent. Quan van arribar es van separar per investigar. El monstre els va veure i va anar per ells. Els nens el van veure i van fugir per la seva vida. Al final, els nens van sortir vius d'allà, i aquesta anècdota es va convertir en una anècdota històrica. Un aplaudiment per la Carla. I ara anem amb l'Ethan, a veure què ha explicat l'Ethan. El nen amb superpoders. Hi havia una vegada un nen que es deia Ethan. Es ficaven amb ell perquè era molt fluix. A ell no li agradava res, així que es va anar a casa a plorar a l'habitació. A l'hora de dormir, ell va desitjar que no es fiquessin més amb ell i tenir superpoders.
Al dia següent, ell estava molt trist perquè pensava que el desig no s'havia complert, però sense voler va donar un cop de puny a la porta. Ell estava flipant i quan va anar a l'escola tots els van respectar i va salvar tot el món. Molt bé, aplaudiment per l'Ethan, el superheroi Ethan. Doncs anem a veure, aviam la professora, què és el que li ha semblat millor. Què et sembla? Em semblen genials les dues redaccions, molt divertides, molt imaginatives, però vaig a triar una, oi? Sí. La Carla. Carla, molt bé, correcte. Doncs ho sento, Ethan, però aquí està la Carla, aquí tens, doncs, per un cantó, un descompte per comprar a Montigalà, al centre comercial Carrefour, i per un altre, un val per tenir un llibre a Bacus, la llibreria Bacus. Molt bé, doncs un aplaudiment per la Carla, per l'Ethan i per tots vosaltres. Gràcies.